som el número 1 o el número 2. Això tindrà a veure amb la segona part. Per començar, mirant a la parella, respectant una certa distància, saltet a la dreta, saltet a l'esquerra i canviem per la banda esquerra tot girant. I la dreta, l'esquerra, girem. Un altre cop, la dreta, esquerra, girem. La dreta, l'esquerra, girem. Aquesta part té més el tiró i té part de mans, té part de braços. Aleshores, si incorporem aquestes dues, el que farem serà saltem, braços amunt, avall i amunt. I cadascuna de les persones hi posa el seu estil. 1, 2, 1, 2. Segona part, mirant a la parella, cadascuna cap a la seva dreta, marcarem taló, punta i 2 salts. Taló, punta, 2 salts. Ens agafem endarrere i el número 1 gira. I tornem a fer taló, punta, 1, 2, taló, punta, 1 i ens agafem dins, fora i ara gira el número 2 per agafar-nos i fer el pas de polca. 1, 2, per l'espai. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Qui no vulgui caminar molt es pot quedar a lloc. 1, 2, 1, 2 i ens deixem anar per tornar a començar allà on quedem. I tornaríem a venir amb el salt i el canvi. Això es pot repetir diferents vegades. Quan decidim, quan la música ens indica, perquè torna a començar més ràpid, que el ball s'està acabant, amb la parella el que farem serà saltiró com al principi. Dreta, esquerra, canvi. Dreta, esquerra, canvi. Però en lloc de tornar a passar, amb la música encara lenta, dreta amb dreta, esquerra amb esquerra, peus junts, comencem a girar a poc i quan la música acceleri encara més, ens accelerem nosaltres també. Possibles adaptacions. La primera part ja hem vist que es pot incorporar salt, es pot incorporar la part de braços o senzillament es pot fer saltet o passet a la dreta, saltet a l'esquerra i canvi. Si el canvi encara és difícil per nens i nenes petites, el que es pot fer és saltem a la dreta, saltem a l'esquerra i canviem endavant. Segona part, taló punta, podem fer taló punta i ja està, o podem fer taló punta amb els braços a l'hora de saltar, igual, 1, 2 o incorporant braços, taló punta, 1, 2. Y él se llama La part de la polca. Ahora entraremos en nada. Sempre serà el número 2 el que acaba de girar l'últim i col·locarà la seva mà dreta a l'esquena, mentre que l'altre col·locarà la seva mà esquerra a l'espatlla. Polca, pas de polca, per l'espai. Qui no vulgui caminar molt, pot quedar. Qui vulgui fer molt de recorregut, pot fer-lo. Sempre amb la parella. I última part, la part ràpida, es pot fer de moltes maneres. Possibles adaptacions són agafar-nos a les mans i girar, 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 girar. O agafar-nos igualment però caminar sense haver de córrer.